Socialistes hem sortit al carrer en la província de Castelló fent una acció col·lectiva de proximitat, d'aproximació a la gent per tal d'explicar que una altra Europa és possible i que els interessos d'esta terra s'han de defendre d'una manera més ferma i contundent en les institucions europees. Europa comença i acaba aquí i, per tant, que una altra Europa és possible, que l'Europa de Merkel, de la dreta, del propi Partit Popular, que és el que ha manat i ens ha conduït a arrasar la majoria dels drets socials i de les llibertats que teníem, pues ha de ser canviada i estem en disposició de fer-lo, i en tota la il·lusió del món hem començat una campanya basada en la proximitat, en el cos a cos, en el cara a cara, i en això ens ocuparem fins al dia de les eleccions.